sento feliç i estic molt content i sóc el més feliç del món. Ets una noia especial, tant com si plores o somrius, sempre amb tu tot és fenomenal. Tu ets molt tímida i solitària, encara que mai no ho admetràs a ningú. Et voldria abraçar, sempre amb tu jo vull estar. Tu també ho vols, no ho pots dissimular. Em sento feliç i estic molt content i faré servir un conjur d'amor. Ets molt preciosa, maca i formosa, vull que m'entreguis el teu cor. Jo t'estimaré, ets el meu amor i sempre totes les cançons et cantaré. Hola, em dic Azuki, però a l'escola tots em diuen Cookie. Fa poc que hem començat el curs. Hi ha un company de classe, un nen nou, que em té el cor robat. Es diu Yunosuke. El secret de la goma. Bon dia. Ah, Azuki. Una cosa. Sí, Mani? Oi que has perdut això? Això? Però no és pas meva, aquesta goma. Doncs hi ha el teu nom escrit. El que et puc assegurar és que no és meva. Sí. Desperta't, Azuki. Oh! Sí que hi ha el meu nom escrit. Estàs segura que no és teva, la goma, Azuki? Deu ser per fer un encanteri amorós. Tothom ho feia l'any passat. Ah, sí, i tant! Escrius el nom de la persona que t'agrada a la goma i quan l'has gastada tota l'encanteri fa efecte i ja li agrades. I el nom s'ha d'escriure amb tinta verda. És veritat, està escrit en color verd. Doncs això vol dir que agrades a algú i que t'ha fet un encanteri. Què? Deu ser aquell. Qui? Aquell, el nou. Passa-la! Vinga, vinga! Yunosuke! No pot ser. La veritat és que no fa gens la pinta de creure en aquestes coses. No sé què m'hi jugo que hi va escriure el nom i la va perdre expressament. Apa, aquí. I posaria al coll que ha sigut ell. Tant de bo que hagi sigut ell. Makoto, has de passar més bé la pilota. Azuki, em podries dir com s'escriu beisbol? Què? Què t'empapatores? Què dius? Com s'escriu? Doncs amb B alta, B, I-S-B-O-L. M'ho pots escriure? T. Ja t'ho he escrit jo. Tu no, Makoto, fas molt mala lletra. Escriu-m'ho tu, Yunosuke. Tots drets! Gràcies. Comprova la lletra. Oh, bon dia, senyor Tago. Esclar! Seieu! Ara toca llengua. Començarem per la Potser pàgina sí, 6. potser A no. veure, que No algú n'estic llegeixi. segura. Yunosuke, comença des del principi de la plana 6. Va venir l'estiu i es va fondre la neu. Les maresmes estaven negades d'aigua i els lliris florien per tot. Potser no ho ha Els ocells escrit migratoris ell. que havien vingut de Sibèria a passar l'hivern... Què mires, començaven a Ken? fer En alguns nius ja s'hi veien quina nous, ximpleria, i a vegades encanteris hi havia un amorosos. nou que s'havia obert, Què li i un pica, ocell què? feia els primers refilets Qui per deu haver formar escrit el l'aliment meu dels nom? seus pares. Ah, hola, maques. Azuki, hi ha la Kaoru i la Jidama. Txan! Què és això? La clau del misteri. Mital. El diari de la classe? Aquí tenim mostres de la lletra de tots els nens de la classe. Avui li tocava a la Gidama escriure el diari. I he dit que me l'enduia a casa per escriure l'informe del dia. Va, de pressa, dona'm la goma. Així encara estàs amb això, eh? Però és que no vols saber qui és el teu admirador secret. No hi és. Eh? Ha desaparegut. No pot ser. No hi és. Vols dir que no la deus tenir a la cartera? Per
podria ser? Vinga, afanya't, busca-la. Ostres, no és enlloc. Doncs això vol dir Digues, què vol dir? que el que ho ha escrit l'ha agafada. Però quan? Potser ha anat a la classe a l'hora de dinar. Sí, me la dec haver deixat damunt de la meva taula de la classe. I ell hi ha anat i ho ha aprofitat per recuperar-la. Què deu ser per això? Almenys ara sabem que no és ell. Vols dir en Yunosuke? Sí, és prou agosarat. Ha de ser un altre de més gallina. Jo no el trobo tan agosarat. Ei, mireu aquí! Aquesta és la lletra d'en Yunosuke. Absent Tsuneo Kageshi. La lletra és diferent. No ho és pas. Doncs així tornem a estar com al principi. I ara ni tan sols tenim la prova. Ves, si no ho ha escrit en Yunosuke, ja tant se me'n dona qui ha sigut. Una papereria. Mira això, que maco que és! Sí, és genial! Si no ha sigut en Yunosuke el de la goma, ho faré jo. Provaré l'encanteri amb en Yunosuke. Em quedo això. Ja està. I ara la tornaré a tapar. Déu meu, sisplau, ajuda'm a no fer una cosa tan ximple com perdre la goma abans d'haver-la gastada tota, perquè llavors no es compliria l'encanteri. Ai, mare, no la duré pas a l'escola. Si em descobrís algú és que em moriria. Què passa? La Yoko fa veure que sap tirar les cartes. Però diuen que el que surt a les cartes s'acaba fent realitat. Caram! Està tirant les cartes en Yunosuke. Vejam. Les cartes diuen que t'hauries de fer amic d'una nena que el seu nom comença amb Y. Y de Yoko? Quina endevinadora que està feta. No me la crec pas, són tot boles, n'estic segura. Sí, jo tampoc. No pot ser veritat. Caram, doncs sí que ho has endevinat. D'això. I les cartes també diuen que si estàs força per Y, tu també seràs feliç, perquè llavors ella t'estimarà molt. Tens raó, és veritat això. Potser sí que no passo prou temps amb ella. No! No diguis això, Yunosuke! Cookie, vine que la Yoko et tiri les cartes. Però... Sí, dona, va, Zuki, seu. D'acord. Ostres, la Zuki també es fa tirar les cartes? Quina bestiesa. Mira, t'aviso que els meus auguris es compleixen sempre. Què vols saber, Cookie? Qui serà el meu nòvio? Per què estàs tan nerviosa, burra? Si és una comedianta. Molt bé, suma les lletres del teu nom a les lletres del nom del nen que t'agrada i descarta aquest número de cartes. D'acord. A, Z, U, K, I. Y, U, N, O, S, U, K, E. Som-hi, doncs. Vols saber? Sí? Les cartes diuen que el noi que t'agrada és en Yunosuke. Què? Ho diuen les cartes? Què t'emboliques? No és veritat. No pateixis, dona, no ho diré a ningú. Aquestes coses no són pas d'anar esbombant, no trobes? Però com pot ser? Com ho has sabut? Potser no és cap farsant fet i fet. Ui, malament. Les cartes diuen que no esteu destinats l'un a l'altre. Val més que hi renuncis des d'ara ja. I també diuen que el teu futur nòvio és el nen que seu al teu costat. Sí, dona, és en Ken.
Apa, Ken, quina sort ser nòvio de la Cookie. Ets un tio amb sort. Estic segura que la Yoko fa comèdia. I tant, no és cap endevinadora. Segur que s'ho inventa tot. Segur que sí. Teniu raó. Sí que s'ho inventa tot. Com ho saps? I com és que a vegades ho encerta? Te'n recordes al principi de tot que t'ha fet descartar tantes cartes com lletres té el teu nom i el nom de l'altre, el nen que t'agrada? Diria que la Yoko ha calculat el nom del nen que t'agrada en aquell moment. Esclar, ja ho entenc. Yunosuke. No hi ha gaires nois a la nostra classe que tinguin un nom amb 8 lletres. La Yoko ho ha deduït per les cartes que he descartat. Quin descans! Així resulta que eren tot mentides. Et trobes millor? Espera, si saps el truc, llavors també saps quin és el nen que... Sé el nom del nen que t'agrada, però et prometo que no ho diré a ningú. No cal que pateixis per això. Gràcies. Quina ràbia, ara saben que m'agrada en Yunosuke. Però almenys els auguris de la Yoko són falsos. Ja és un consol. Però espera, en Yunosuke li ha dit que sí, que ho havia encertat amb la lletra. Les cartes diuen que t'hauries de fer amic d'una nena que el seu nom comença amb Y. Caram, doncs sí que ho has endevinat. És veritat, Yunosuke. Comença per Y. Però també hi ha la possibilitat que no sigui la Y de Yoko. O potser és una nena de la seva antiga escola, un antic amor, i potser és més maca i espavilada que la Yoko. Ostres, m'imagino coses. Però així tot. M'hauré d'afanyar a gastar tota la goma perquè així faci efecte l'encanteri i agradi en Yunosuke. Però si no me l'enduc a l'escola, trigaré anys perquè es gasti tota. Ei, Azuki! Com és que no truques mai abans d'entrar? Me n'he descuidat. Em mira si està bé, això. Què són, deures de l'escola? Mira-m'ho. Però si està molt malament. Ho sento, però ho hauré d'esborrar tot. Torna-ho a fer tot, i quan estiguis, porta-m'ho i t'ho miraré. El pròxim cop ho demanaré a la mare que m'ho miri. Perdona. Pensa que és un sacrifici per la felicitat de ta germana. Us torno els exàmens de la setmana passada. Vull que corregiu els errors i que me'ls torneu demà al matí. Ostres, un 6! Em pensava que almenys trauria un 7,5. Ho hauré de començar a corregir. M'he descuidat la goma. Kaoru, em pots deixar la goma? Perdona, Azuki, però és que no te la puc deixar en aquest moment. Que et faria res demanar-la una altra? No. Esclar, la Kaoru també està provant l'encanteri de la goma i deu haver posat el nom de Ken a la seva. Ei, Ken, que podràs deixar la goma quan acabi. Què passa? Així no me la vols deixar? Té, torna-me-la de seguida. Gràcies. Què li pica, aquest? Aquesta goma? Però si és... És la mateixa! Ara la necessito jo, Cookie. Un moment! Així li agrado a en Ken? Què et passa, que tornes a necessitar la goma? Tranquil, ja he trobat la meva. Caram, resulta que a mi m'agrada en Yunosuke i que a la Kaoru li agrada en Ken, però en Ken li agrada... Ai, i ara què faré?
Escolta, Azuki. Sí? Què vols, Kaoru? Te'n recordes quan hem hagut d'esborrar els errors la goma que t'ha deixat en Ken? O que hi havia escrit un nom a la goma, Azuki? Ho has vist? Doncs mira, és que no. Una de les primeres lletres m'ha semblat que era una A. Sí? No me'n recordo. La veritat és que només ho he vist durant un segon amb prou feines, però m'ha semblat ben bé que era una A. No ho sé, Kaoru, és que no me'n recordo gens. I una Z o una B. Beisbol. Beisbol? Esclar, hi havia escrit beisbol. Així posava beisbol a la goma? Ves per on? Sí, ara me'n recordo. I deia, el beisbol és genial. No m'estranya. Un comentari típic d'en Ken. Com t'ho diria? Beisbol. Perdona, Kaoru. Però com et puc dir la veritat? No és aquí sota, tampoc. La meva goma secreta, on deu haver anat a parar. Ahir la vaig fer servir. Ja ho sé. Daizu! Què vols, Azuki? No has vist pas la meva goma? Te la vaig agafar. No ho saps, que les coses es demanen abans d'agafar-les? Torna-me-la. És que avui me l'he endut a l'escola i... A l'escola? I ara on la tens? A veure. L'he perduda. Què? Així l'has perduda a l'escola? Sí, demà preguntaré a classe si l'han trobat. No ho demanis. No vols que ho demani? Ho vull, però no ho vull. Adéu, Daizu. Ho he sentit. No t'he dit 100 cops que no agafis les coses de la teva germana. Però ja has vist que no s'ha enfadat, mare. Tens sort de tenir una germana tan comprensiva. Daizu, et pelaré. Cada cop perdeu més coses. Haurem de posar una oficina d'objectes perduts. De qui és aquesta gorra? No és de ningú. I el mal és que no hi ha el nom enlloc. Mira que us dic sempre que no us descuideu de posar el nom a les coses. I després Potser ja l'ha tenim, trobat allà, algú. una goma. De qui és? No hi té cap nom escrit, però sembla de noia. Uf, encara res que no és la meva. És meva. És teva, Makoto? L'he agafat a la meva germana. Potser la té en Yonosuke. Oh, no respiraré tranquil·la fins que no aparegui la goma. Ei, Azuki! Hola, què? Què vols? Què et passa? Que coves res? Em trobo bé, gràcies. No sembla pas que tinguis febre. D'això, Yonosuke, no has pas trobat alguna cosa que no haguessis perdut? Què vols dir? No t'entenc. Sí, home, com ara una goma d'esborrar. Com puc trobar una cosa que ni tan sols he perdut? Potser sí que tens febre. No, em trobo bé, de debò. Ja ets ben estranya, Cookie. Sí, oi? Sóc una mica estranya, Daizu, no t'he dit 1000 cops que no entris a la meva habitació? T'he vingut a tornar la goma. Així l'han trobada a l'escola? Te l'he deixat al damunt de la taula. Vist que... Què és això? És nova. Però, Daizu, com vols que porti una goma dinosaure a l'escola? No veus que és massa infantil? Però si igualment no li volies portar. En això té raó. Ei! Aquesta paraula la conec. És la mateixa paraula que tenies escrita a la goma. Amb què surts ara? Només em faltava això. La vaig veure. Era la paraula sake. Doncs així no l'has vist bé. Per què et poses vermella, Azuki? És el sol que em toca. Renoi, els germans petits poden arribar a ser una bona murga. Ostres, que maco! Yuri! Yuri! És en Yonosuke. Qui és la Yuri? Yuri comença amb Y. Yuri...
Yuri! Aquesta és la Y? Per què? Per què ho he hagut de veure? És molt divertit. Així eres tu. Ai, no et puc dur a casa. És que està prohibit tenir gossos on vivim nosaltres. Tu, si portes collar! Així sí que tens amo, noi? Et deus haver perdut i resulta que ara no trobes el teu amo, oi? Ei, va, para! Prou, que em fas moltes pessigolles! Yuri! Caram, és en Yunosuke. Què faig ara? No, no m'hi puc enfrontar. Yuri! Que ens sentirà? Cookie! Així eres aquí, Yuri. Que bé que t'he trobat. Així la teva gosseta es diu Yuri? Sí, he preguntat a una noia que he trobat si havia vist un gosset voltant pel parc. Vols dir aquella noia dels cabells llargs? La coneixes? Quin descans. Però què et passa ara, Suki? No, i ara? No la conec de res. Així aquesta és la Yuri? Sí, la Yoko em va dir, quan em va tirar les cartes, que havia d'estar per la Y, i últimament trec la Yuri a fer unes bones passejades, però sempre mira d'escapar-se. És més dolenta que la tinya. Per cert, Cookie, què hi fas tu aquí? Doncs mirava la posta de sol. La posta? Oh, que vermell! Ostres! No havia vist mai un sol tan vermell. És com el foc. Sí. El sol està tan bonic. En Yunosuke és com el sol. És el meu sol. I espero que algun dia m'il·lumini amb el seu amor. Tant de bo que no es pongués mai el sol avui. Llavors em podria quedar aquí amb en Yunosuke per sempre més. L'endemà, el senyor Tago em va donar la goma que m'havia perdut en Daizu. Em va demanar que la tornés en Yunosuke, perquè hi havia el seu nom escrit. Gràcies, senyor Tago. Treballaré de valent perquè es gasti ben aviat. ただ寂しくてただ恋しくて僕ら抱き合ったわけじゃないふとよぎる悪い予感ほどくように君は笑ったぼんやり夜明けを待ってると涙が出そうになってくよ朝も焼けむる改札口は今日も人が溢れてる君に出会えてよかったなといつも自慢に思ってくよ振り返らずに君とこれからはずっとずっと歩いてゆく私、今、内緒だけど同じクラスのゆうのすけくんに片思い中作文の宿題が出たの大は私の好きな人じゃあ、それって私、ゆうのすけくんのことを書かなきゃいけないのどうしよう次回、あずきちゃん大告白私の好きな人